línia que uneixi Portinats amb els mercadets de Santa Eulària o aquesta localitat amb Platja d'en Bossa. Són algunes de les solucions en transport públic que el Consell d'Eivissa vol implantar a l'illa aquest estiu. Hi ha més mancances. Els hotelers de Platja d'en Bossa reclamen una connexió directa amb l'aeroport. En la línia que hace el aeropuerto Eivissa no pasa por Playa de Embosa, pasa por fuera, y la línea que hace Eivissa con Playa de Embosa no continúa hacia el aeropuerto. Aquesta setmana el servei d'autobusos d'Eivissa ha estrenat nou horari. N'augmenten les freqüències en trajectes com els que uneixen a Eivissa o Sant Antoni amb l'aeroport. Pel que fa als preus, no es modifiquen respecte a l'hivern. Aquests passatgers viatgen d'Eivissa a Santa Eulària, un trajecte que surt per 2 €. Sé que es una isla y tiene que tener ese precio, pero es excesivo, la verdad, es excesivo. Me parece caro, pero como no uso tarjeta, pues me ahorro un poquito. Y esto de que la tarjeta la recarga solo un mes y luego si tienes un saldo, el saldo ya no te sirve. El futur és la integració tarifària. Aquesta és la intenció de l'actual equip de govern del Consell d'Eivissa, tot i que es descarta poder implantar-la aquesta temporada. Treballar amb un sistema de bonos que determinada gent o determinades maneres es puga favorir el que són la gent que utilitza molt. L'obertura de la nova estació del CETIS prevista per aquest estiu pretén introduir-hi una millora més i aconseguir un trànsit més fluid i ordenat dels busos a Vila.